Avui us expliquem com coure els fesols vermells. Necessitarem fesols vermells que siguin de bona qualitat, una mica de sal que afegirem uns minuts abans d'acabar la cocció, un parell de grans d'all sense pelar, una fulla de llort i, si volem, alguna herba aromàtica més, i aigua mineral o filtrada. És molt important que no tingui clor. La nit anterior deixarem els fesols en remull, mínim unes 12 hores. Veureu que després del temps del remull ha augmentat força el seu volum. Passat aquest temps, esbandim els fesols a sota l'aixeta. Els escorrem i els passem a la cassola o la olla on els vulguem coure. Afegirem l'aigua mineral. Afegirem els grans d'all, el llort i les herbes aromàtiques i començarem a escalfar suaument. A l'escalfar-se faran escuma i la retirarem. Quan arrenqui el bull, afegim aigua freda per parar la cocció. Tornem a escalfar i repetim aquest pas un parell de vegades més. El fesol vermell es cou força ràpid. Els deixarem coure uns 25-30 minuts. Passat aquest temps, posarem la sal i provarem el punt de cocció. Si cal, deixarem uns minuts més i ja els tindrem a punt. Un cop cuits, es conserven bé 2 o 3 dies a la nevera, però si n'heu fet molta quantitat, també els podeu congelar. Si us ha agradat, doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.